El mantenidor d'aquesta nit és José Manuel Prieto Part. Una altra persona que té una agenda també molt complicada. És una persona molt professional, una persona que està ahí per a tot, una persona molt activa a l'activitat cultural i que sap compaginar-ho sempre tot molt bé, la seva professió amb els apartats culturals i els fallers. Tota la vida es la memoria, o como en el Oye siempre todavía de Antonio Machado, toda la vida es ahora. Tota la vida és ara. Ara que sabem que viure és aprendre a acomiadar-se'n, saber abrigar-se. Ara que les lliçons del comiat són, paradoxalment, les més útils, perquè esperem, perquè aprenem a rebre, a arribar, a guaitar els hostes amb la porta oberta, de bat a bat, perquè arriben els somnis com arribaven els convidats als qui allotjar en casa vostra, en casa nostra. Tota la vida és ara. L'instant d'alenar i acceptar, esperar, i també saber guardar en el rebost de la memòria, perquè tota la vida és, Raquel, la memòria. La perfecta metàfora de la vida són les cendres, que escrupolosament i puntualment plenen el cicle de les nostres vides i el de les ciutats, i engeguen el bategar del món tal i com l'entenem els qui duem els pasdobles per sintonia i hem fet de l'eternitat un breu segon de pólvora que acaba sent per a sempre. L'esclat en què el món naix del seu foc, la sístole del foc que crema per reviure. Tornant a Machado, el poeta repetia que després de viure i somiar està el que més importa, despertar. Cada cicle de vida desperta un 19 de març per recordar-nos, en la fugacitat profètica de l'Eufènix, que tot ha de morir per reviure, que de les cendres ha de renaixer aquell demà llegat al futur amb la fam d'un moviment social, el de les falles, capaç de fer grans i bones coses. Que també és bell estimar-se en la memòria, diu Luis García Montero. Pot ser perquè sabia que en l'impecable exercici d'alenar el moviment faller havia descobert feia un centenar d'anys el que venien a repetir-li els versos omplerts de futur. La poesia, i també la nostra festa, és sobretot una arma carregada de futur, com en les línies de Celaya. I eixa lliçó és tan bella com la primera estoreta velleta que, coincidint amb el solstici de la primavera, van traure al carrer els fusters de València per ofrenar els vicis vells al patró Sant Josep i conjurar al futur el foc que purifica i el demà que n'aprèn de la seua cendra, feta lliçó i poesia, festa i certesa, lligam i identitat. No sabien els vells fusters que en el seu acte primitiu de llançar al vell mig del carrer, com qui brega amb les escombraries o les deixalles que s'obren en l'ànima, era la primera espurna amb què prendre el futur, que conqueririen la identitat d'un poble de pedra blanca i llum blava com cap altra, amb el singular acte de crema d'algunes fustes, fer la revolució com la fem els mediterranis, amb una cadira de bova a la porta per presenciar-la cremar, un acte pagà convertit en ofrena al pare Josep i, més tard, una sàtira al sistema amb què somoure el poder i qüestionar-lo amb gràcia i amb vers, amb música i en renou. El que sobrava era, sense necessitat de guillotina, cremat amb l'òxid de la sàtira. No sabien, Raquel, que en la seva memòria estava tot el nostre futur, intacte, un rite casual de tot un gremi que ara és l'expressió de tot un poble. Els valencians sabem com ningú ocupar el carrer i ventar la llum amb el foc, omplir-lo de vibrants compassos de música, a convoiar-lo contagiant la felicitat dels altres en les nostres pupil·les del color de l'espurna. I eixe impuls col·lectiu, eixe moviment social que deixa en el foc efímer l'eternitat de la lletra dels llibrets o l'artesania dels orfebres i indumentaristes, mereix ara la consideració de patrimoni immaterial de la humanitat. Reconèixer l'evidència que clama als nostres ulls i que mou una societat i empenta tota la nostra consciència cívica. I aquest moviment el fa possible gent que, massa vegades des del silenci, empenta en la direcció dels somnis, en plural. En molts casos, dones que mereixen el seu reconeixement. Com Raquel, que un dia, com aquells fusters que llençaren per casualitat les primeres fustes i l'estoreta velleta, acompanyà també per casualitat a la mare d'un amic del col·legi al casal de la Falla Lluís Belda.
Després foren els berenars, un dia de fer cavalcada, un altre amb els seus tios Clara i Juan a les revetles dels dies de falles. I així, com l'espurna que encengué la màgica casualitat dels fusters i la feu cíclica, Raquel sentí la màgia de la festa com el cuquet de l'amor que, també com aquells convidats que esperem, entra en casa i s'acomoda per a sempre. El cuquet és la passió que sols tenen els pobles inquiets, i els fallers, dues vegades inquiets, no ens deixem intimidar ni pel clima ni per l'adversitat. Entenem la vida com un cicle que no correspon a l'any natural i fem de l'any nou els bons propòsits d'un 20 de març. Raquel és inquieta també. Hereva del mes de novembre, filla de Dolores i Felipe i germana d'Aitor, a qui també ha contagiat el cuquet faller. És també parella de Sergio. Participant d'activitats extraescolars, pintura, ioga, ballet, natació o dels júniors de la col·legiata. Això la va fer aprendre a combinar activitats esportives i lúdiques, però també a eixamplar la seva condició de fallera com sols saben fer els fallers a una entre tants practicants de múltiples disciplines. I això la va dur també a ser delegada del festival, delegada infantil, vicedelegada de festes amb la tutela del seu cap, Fidel, integrant del grup de teatre o col·laboradora de totes les activitats falleres. Amb la seva energia i empenta contagiava la determinació a la seva comissió de sempre, la dels primers dies de casal, Lluís Belda, i arrastrava també als seus pares, avui involucrats en la festa, fins al punt que la falla s'ha guanyat una incansable tresorera com Dolores i un pare orgullós com Felipe, que viu les falles com les viuen els fallers, amb ulls de foc i pupil·les d'espurna. Si els primers fusters de la festa escriviren en l'aire una profecia sense apenes saber-ho, en la biografia de Raquel, una fallera de les que mouen la consciència col·lectiva de la festa, hi ha una única profecia incompleta. L'excepció a la regla d'or que llega al demà la passió per eixe avui que està fet de tro i de so. El dia que li demanà a sa mare vestir-se per primera vegada, Dolores li confessà, sense fer-li massa gràcia a la idea, que de segur que no li agradaria anar amb els monyos d'ací cap allà, sempre amb la música, els coets i la festa. Però els fallers som així, i Raquel no anava a ser menys. Som un poble de llum i de foc. Raquel ho és dues vegades. Una Sagitari, que tenia la il·lusió d'encendre la seva falla. Provar i repetir. L'acompanyaren l'horòscop i l'atzar. Va poder encendre la seva falla l'any 2011, reina del foc, però després passar per l'acord d'honor del 2012, pel regnat de la falla, madrina, sempre l'atzar, sempre riallera. Tota la vida és la memòria, però també l'atzar. Diu Mario Benedetti, lent però bé el futur real, el mateix que inventem nosaltres i l'atzar, cada vegada més nosaltres i menys l'atzar. Les circumstàncies i vivències, l'atzar que juga a definir-nos en el temps mentre els dies estan definits, especialment els que marquen i tanquen el cicle faller del foc, no havia acabat la seva aventura amb Raquel i contra els designis de les profecies. Restava quan a sa casa pensaven que ja no hi havia més títols, ni més càrrecs, ni més estrelles que baixar-li a la propietària de les constel·lacions on dormen tots els somnis de la seva família, ella, Raquel. Encara restava, dèiem, el de fallera major de Gandia. L'últim, el somiat en secret i a viva veu, desperta i dormint. Una passió d'infantesa que és un camí de vida allà on, com ella, tots els somnis duen l'empremta d'una festa, d'un temps i el color del foc. Amb els seus amics de sempre, la seva falla de sempre, però amb territoris i somnis nous, gent distinta, la seva cort, descobriments nous per a l'amistat eterna. I ella inquieta i somiadora, participativa i decidida, ella com tot un poble, com la festa a la que representa, la que li regala un any de vida que ella ofereix també a tota una ciutat que la mira. Ella, amb ganes de somiar, d'alenar perquè els somnis que han entrat amb la porta oberta mai s'escapen. Tota la vida és la memòria, Raquel, com en el vers d'abans, hoy es siempre todavía. Tota la vida és ara. Alenem ben fort. Alena, Raquel, ben fort, perquè no s'escape l'aire que conté els somnis i siga per sempre la memòria eterna d'un instant sempre desperta. Despertar per somiar eternament. Així són les falles, el joc de renaixer de les cendres, on aparentment s'acaba tot per començar de nou. Així és la teua vida també.
Helena, guaita, sigues una altra vegada avantguarda de l'alegria. Dorm amb la porta oberta per a que no s'escapen els bons propòsits de l'atzar contra les profecies. Encenem la pira de l'estoreta velleta d'una nova passió. Lleguem-la al futur. I fes, Raquel, d'estos instants breus que el regalen els qui et miren amb encís tota la teua felicitat eterna. Bona nit i bona eternitat.